Imatges tan habituals com aquesta no es poden repetir al manco als balcons de moltes localitats de les illes. És el que diuen les ordenances municipals de neteja, rebuig i residus sòlids urbans. Aquesta és una de les infraccions lleus que preveu l'ordenança i pot estar penada amb multes de fins a 300 euros en el cas de Palma. Está claro que no es bueno porque no solo le echas mierda a los vecinos de abajo, en este caso con el balcón, sino que también le echas a la calle, le cae la gente encima. A l'hora de regar les plantes, s'ha d'anar en cura de no passar-se amb la quantitat d'aigua i mullar el carrer o els veïns. Altres comportaments incívics també estan penats amb multes econòmiques com orinar o defecar la via pública. Bien, bien. Sí, porque luego vas por Marítimo y te encuentras a la gente ahí ensuciando, que luego te manchas y dices, es agua, no, es meao. A moltes localitats està prohibit tirar al carrer la brutícia que s'acumula després d'haver granat, o anar a la platja amb el nostre animal de companyia. Tampoc es pot rentar el cotxe de via pública si es depositen residus o taques d'oli.